El 129è president de la Generalitat de Catalunya, Artur Mas, ha estat el convidat del Fòrum de Calella aquest dimarts 15 d'octubre. L'acte s'ha celebrat al restaurant El Drac de Calella amb la presència d'una cinquantena de convidats encapçalats per l'alcalde de la població, Marc Buch, i la presència d'alcaldes i regidors del Maresme, com l'alcalde de Santa Susanna, Joan Campolier. Mas ha estat rebut pel president de GST Plus, Ferran Davant. GST Plus és l'empresa organitzadora del fòrum amb la col·laboració de la xarxa de televisions locals de Catalunya. Mas ha parlat de la política en general i del futur del país, fent especial incidència en el sector turístic, àmbit que preocupa el sector del Maresme.